Gràcies, senyora presidenta. En realitat, no és un tort en contra, no? És la manera formal de dir-li que jo eixiré a la trona també per explicar certs acords, certs aproximacions que hem arribat en un bloc d'esmenes que, com vostè ha dit, tracten diferents qüestions molt distants, unes d'elles però que conformen una diferent forma de veure la societat, de com afrontar els reptes del futur, de com invertir socialment, pressupostàriament, políticament, en més justícia social, i cadascuna d'elles és tan important de per si mateix que centrar-nos seria injust, i per tant, deixant-me algunes, vaig a fer alguna espècie de recorregut, com vostè ha fet, de relat de lo que és les seues propostes. I vinc a dir que no faig el tort en contra perquè voldria explicar que hem arribat a aproximacions en quant a, per exemple, tot el que té que veure en la funció pública. Nosaltres considerem que s'ha de revisar i per tant s'han posat en marxa mecanismes també per a juntar amb les persones que conformen la funció pública, que són moltes i molt diverses, amb moltes diferents ocupacions i preocupacions, dissenyar aquest nou escenari de funció pública, i per tant la seva preocupació la compartim i hem fet una transaccional al respecte per a limitar el que ha de ser una excepcionalitat en aquest cas en la lliure designació. Compartim aquesta preocupació. També hem transaccionat esmenes que parlen de justícia i dibuixen també diferents escenaris, com puguen ser, per exemple, el reconeixement que se fan dels professionals que exerceixen el torn d'ofici o ampliar aquesta justícia gratuïta, que és la garantia precisament de la pròpia justícia i de l'oportunitat de poder tindre-la garantida a tothom. O, per exemple, quan vostè parlava també dels centres d'internament persones de menors de 18 anys, doncs també creguen que ha de recuperar-se i de revertir-se de mans avui de la gestió privada a la garantia suficient que li donarà la gestió pública. Això en un bloc de transaccionals. Després hi ha qüestions que anem a aprovar sense posar cap tipus de procediment per a entablir un marc en el que poder entendre-nos des del que és el legislatiu i l'executiu. No li posem cap tipus de pega a que efectivament aquest gran Consell de Transparència, i que ha de començar a fer la seva labor i consolidar-la, perquè estan en procés de fer una gran labor, tinga en els pressupostos una dotació per a poder desenvolupar-la de forma garantista, o, per exemple, els mecanismes suficients, ja siguin pressupostaris o de mitjans humans i materials, a l'oficina antifrau, que ha de servir i molt per a una qüestió que no hauria ser preocupació si no fora que està en el focus mediàtic. Sempre s'ha dit així, i jo recordo les paraules de la vicepresidenta, que un govern sempre ha de ser el major interessat en ser aliat de la democràcia, del bon govern, de la transparència, i el que passa és que hem tingut exemples de tot el contrari. Podríem estar parlant d'una oficina antifrau sense lligar-la a tot el món en un marc conceptual on han situat els antics governs del Partit Popular a la vergonya col·lectiva dels valencians i valencianes que han de viure en els seus casos de corrupció, perquè efectivament no està pensada l'oficina antifrau com a conseqüència d'un fet en si, sinó que és un objectiu que hauria estar en una societat avançada, unes democràcies avançades i uns mecanismes institucionals i governamentals que vulguin protegir-se també d'aquestes circumstàncies. Per tant, té que estar consolidat la seva tasca. M'agradaria parlar també d'algunes esmenes, d'algunes resolucions que també les anem, lògicament, a votar a favor en quant a l'àmbit social. Vostè sap, jo crec que tothom sap, la gran preocupació, la gran ocupació i lo prioritari que és per a este govern les persones, i sobretot les persones més invisibles o més vulnerables durant aquests últims anys. Els sistemes, com se regula la protecció a aquestes persones, com se li ofereix els seus serveis, que són drets, han de ser de màxima garantia. En altres temps s'avaluava simplement amb un exercici de càlcul matemàtic de cost de lo que suposava el servei a l'atenció a majors, etc., i nosaltres creiem que han de tindre paràmetres de qualitat. Voldria acabar en dues coses. Una, en el tema de refugiats, no ens cansarem de dir-lo. Avui hem tingut uns comentaris desagradables davant d'una fotografia que devia haver-nos unit absolutament tots
davant d'aquesta barbàrie que estan patint els refugiats i no haver-lo utilitzat per a fer una burda crítica al govern valencià. Me pareix desagradable. Els refugiats per a nosaltres són importants i no una ferramenta partidista de crítica que ha fet servir el Partit Popular. Deuria unir-nos. Pot ser, si algú no dubtara de l'unit que estem, no estaria el govern d'Espanya bloquejant una qüestió tan fonamental com que els drets humans siguin reconeguts per damunt de tot. Que ningú els qüestione, i tindre governs que els qüestionen és els que ens duen a aquestes situacions deplorables. I acabe dient-li de l'acord que vostè i jo hem arribat d'una resolució que ens sembla molt important, que és canviar també el caràcter d'este debat, i ens sembla que la participació és fonamental. Vostè i jo el que hem parlat és que puga obrir-se a tot el món, perquè jo crec que avui la sensació que té totes les persones que estan en aquesta cambra és que se necessita fer un pensament sobre el format d'aquest debat i sobre com aquest debat efectivament serveix als ciutadans i ciutadanes com a una eina útil per escoltar i resoldre els seus problemes. Per tant, aquesta proposta és una proposta que li passarem en quant acabem el debat perquè la llisquen i poder, per al 2017, tindre un debat de política general on la participació estigui garantida. Gràcies. Gràcies, senyora Moyà.